Hola, com anem? Avui parlarem d'aquest llibre, Set lliçons breus de física, de Carlo Rovelli. És un petit assaig, un assaig curt, sobre física, aquest tema que molts lectors sempre defugen perquè és un tema complicat, però us asseguro que amb aquest llibre, amb aquest text, això no passa. El llibre està estructurat en set lliçons breus, com diu el títol, i està escrit en un llenguatge molt planer, i els temes que tracta són de tremenda actualitat i són els temes que ens expliquen com està configurat el món, quines són les lleis que el regulen, i és una aproximació al coneixement de la naturalesa des d'un punt de vista molt humil i amb la confessió que en realitat la complexitat de la naturalesa és tan gran que en sabem molt poc de com es regula. El llibre, que està fet com si fossin set capítols, set petites lliçons, comença amb la teoria de la relativitat. Ens explica una mica la teoria de la relativitat d'Einstein i bueno, ens fa cinc cèntims de coses fantàstiques, no? Que la nostra intuïció i el nostre cervell els costa molt d'assumir-ho, no? Ens parla de la curvatura del temps, de la curvatura també de l'espai i com la llum sota els efectes d'un camp gravitatori també es corba. I el més bo de tot és que tot això s'ha comprovat de forma matemàtica i empírica, i la teoria de la relativitat cada vegada amb nous fenòmens, com per exemple les ones gravitacionals, que fa poc que es van detectar, l'acaben confirmant. Seguidament, ens explica també una mica la teoria de quàntica, eh? Això que ara, per exemple, en tota aquesta història dels ordinadors quàntics i la realitat quàntica, ens explica una mica en què consisteix això. I en realitat la base de tot és que la propagació de l'energia es fa en paquets, en quàntums, eh? O sigui, no és la llum i l'energia sempre s'havien cregut que eren coses contínues, no, és discontínua, i això també, juntament amb la teoria de la relativitat, tot això a principis del segle XX va revolucionar la física i va fer que la comprensió del món, sobretot el món més petit, el món de les partícules, al qual també al·ludeix aquest llibre, sigui d'una complexitat explicativa immensa, no? O sigui, s'ha de tenir força coneixements per entendre-ho a fons, però amb aquest llibre la virtut que té és que sense aquests coneixements, diguem-ne, sobretot matemàtics, amb les explicacions que ens fa, acabem copsant el que seria un món al qual nosaltres tenim unes percepcions per les nostres, diguem-ne, limitacions com a espècie, però que en la realitat és molt més diferent i enormement complex. Hi ha un capítol també que es dedica a l'estructura del cosmos. Ens explica, per exemple, tota la història del Big Bang, l'expansió de l'univers, la naturalesa dels forats negres, totes aquestes històries de l'energia fosca, de la matèria fosca, tots aquests enigmes que la física actual encara no ha resolt. I hi ha alguna cosa que m'ha sorprès, no? Com, per exemple, la idea que sosté en Rovelli, que és que el temps no flueix, que el temps és només una expressió d'una circumstància termodinàmica o de l'estadística, no? I clar, això costa molt de capir, eh? Perquè francament nosaltres estem instal·lats en un present, venim d'un passat i anem cap a un futur, no? Això, en els termes estrictes de la física, segons Rovelli, la física aquesta més matemàtica i més, diguem-ne, pròxima a la realitat de la naturalesa,
doncs no seria així. És una teoria molt interessant. I el llibre doncs acaba també amb un capítol dedicat a l'ésser humà, no? Quina és la nostra posició en tot aquest univers, en tot aquest cosmos. Doncs Rolli ens ve a dir que el que nosaltres som en realitat és això, pols d'estrelles, o sigui, estem formats per molècules i per àtoms, que són els àtoms i les molècules que formen l'univers, i que d'alguna manera també estem sotmesos a les lleis inexorables de la naturalesa. Unes lleis que coneixem una mica, però que encara ens queda molt per conèixer. Ell es mostra no pessimista perquè no podríem dir que és pessimista, sinó pel que fa al futur de l'ésser humà, vull dir. Diu que nosaltres som una espècie doncs, que passarem per aquest univers, que la nostra desaparició com a espècie doncs, serà insignificant per a l'univers, i que bé, igual que han desaparegut els nostres cosins del gènere Homo, com per exemple els neandertals, doncs nosaltres també estem destinats a desaparèixer i que no passa res, tampoc, no? Això doncs no deixa de ser una cosa que pensem molts, i més, ell també ho diu, el pas que anem, no? amb la destrucció dels ecosistemes, de la biodiversitat, en tot això de l'escalfament global, el canvi climàtic. Evidentment, el llibre ens diu que el món està format per partícules, està format per elements infraatòmics, que es mouen en uns espais d'incertesa, en uns espais probabilístics, i una mica també a la nostra espècie li passa això, no? O sigui, estem movent-nos també actualment en un moment d'incertesa, però que llegint aquest llibre, que està editat en català per Anagrama i traduït per Laia Font Mateu d'una forma molt, molt adequada, doncs això que us deia, llegint aquest llibre, doncs hi posem una mica més de llum a aquesta incertesa i a aquesta manca de coneixement que tenim. Bé, és un llibre interessantíssim. Aquells que no esteu acostumats a llegir llibres de ciència, aquest llibre no us ha d'espantar, perquè és un llibre fàcil, molt ben escrit, fins i tot té trossos que s'acosten molt al lirisme, i ens explica això, la naturalesa i les incerteses del coneixement de la naturalesa d'una forma molt, molt assequible. O sigui, que val la pena llegir aquestes 7 lliçons breus de física, perquè segurament doncs, que guanyareu en coneixement i com no, guanyareu en comprensió de la condició humana mateix. Au, doncs bona lectura i fins a la propera.